El concepte Smart gaudeix d'una bona acceptació entre la ciutadania en els darrers temps. Les ciutats, tant les del Camp de Tarragona com les del conjunt de Catalunya, han apostat per apropar-se a aquesta vessant que habitualment es relaciona amb les noves tecnologies. Però a banda de ciutat intel·ligent, el concepte va més enllà i es caracteritza per altres aspectes. El primer de tot seria doncs, marcar-se tenir uns objectius de desenvolupament sostenible des d'un punt de vista ambiental, econòmic i... Un segon element molt important és diguéssim, un element d'involucració dels diferents actors locals. Llavors hi ha un tercer element que molta gent ja trobarà a faltar, que seria el tecnològic, i especialment el de les TIC, el de les tecnologies de la informació i les comunicacions. Reus presumeix de transformació digital a l'administració local, un pas que lliga amb la creació de ciutat intel·ligent, però més estretament en la manera de treballar del consistori i que porta una manera més eficient d'operar. En el fons, el que s'està fent és donar suport a una transformació en la manera de treballar, que va des d'oferir dades en obert, no només per donar compliment a les obligacions de transparència o les necessitats de transparència, sinó també per dir, bueno, tota aquesta informació es genera per l'Ajuntament el paguem tots, és de tots, i per tant tothom ha de poder beneficiar-se d'aquestes dades. Això ja és un canvi de com es fa les coses. A la capital del Baix Camp existeixen diversos projectes que properament veuran la llum. Un d'ells és l'Oficina d'Atenció Empresarial. Aquesta oficina concentra els principals tràmits que les empreses fan amb l'Ajuntament, d'urbanisme i de llicències i activitats, incrementarà molt el tipus de tràmits que es podran fer online, desenvoluparà un portal específic per la relació entre les empreses i l'Ajuntament i millorarà molt el servei. La mobilitat és una de les vessants on els municipis proposen més projectes smart. En el cas de Reus, destaca l'aplicació de gestió d'aparcament, que ha aconseguit quasi 11.000 descàrregues. En el darrer mes, ha comptat amb prop de 5.000 usuaris actius. Amb tot, el govern local treu pit al comparar-se amb altres ciutats catalanes. Hem desenvolupat projectes que quan ens comparem amb altres ciutats de la nostra mida, a Catalunya, a Espanya, a Europa, doncs ens fan veure que hem fet bé els deures, que tenim una xarxa de projectes i una dimensió i un tipus de projectes que són comparables i equiparables a les principals ciutats d'Europa de la nostra dimensió. De la mateixa manera que ha passat amb altres termes flexibles, els experts apunten que la idea de Smart City pot acabar desapareixent o, si més no, evolucionant cap a un nou concepte que s'adapti més a la realitat del moment. La intenció de fer més intel·ligents les poblacions, però, es mantindrà, apunten, per fer més fàcil el dia a dia de la ciutadania.